va sobre la fidelitat als amors perduts, va sobre la incapacitat de perdonar i també una mica es planteja quins són els herois de la història. No? Com ho faig això? Doncs ho faig amb un tapís de personatges que conviuen i interactuen en un poble de Mallorca, de l'interior de Mallorca, d'abans del boom turístic. No? Una Mallorca que ja no existeix. La novel·la té un arc temporal molt gran, però amb una gran elipsi al mig. Comença el 1898, o sigui, finals del segle XIX, quan un noi que està en el seminari, un noi que està becat, que estudia en beca perquè els seus pares són pobres, doncs ha de sortir del seminari perquè el seu pare ha jugat a cartes i ha perdut la casa i ell ha d'anar, que això es feia en aquella època, ha d'anar a substituir una persona rica a la guerra i així amb els diners recupera la casa del seu pare. Aquest noi doncs anirà a Filipines, a la guerra de Filipines, i allà li passaran moltes coses dolentes i alguna de bona. Aleshores, aquesta història no s'explica linealment. Aquesta història s'explicarà en una sèrie de flashbacks que estaran immersos a la trama principal. La trama principal comença el 1930 amb la mort d'una nena, de 4 anys mort, d'una meningitis, i durarà fins al 1945, o sigui, tenim el final de la monarquia, la Segona República, la Guerra Civil i la postguerra, i els personatges aniran interactuant. Tu has dit que no era la teva novel·la, jo també diré que no és la meva. La meva novel·la no és una novel·la sobre la Guerra Civil, perquè n'hi ha moltes i de molt bones, i tot i que una guerra és un caramelet per un novel·lista, perquè realment en una guerra la gent creu el millor i el pitjor de si mateixa i els personatges s'enfronten a situacions molt brutals que fan... Bueno, la desesperació és fantàstic tenir un personatge desesperat, no? Hi ha guerres, sí, poso més la guerra de Filipines. De fet, a Mallorca no hi va haver guerra, només aquí la va guanyar Franco. Vull dir que no... d'allò. Tampoc és una novel·la sobre bons i dolents, tot i que hi ha dolents molt dolents que fan coses horribles. Més tard entendrem per què ho fan. I espero que no els puguem perdonar, però almenys sabrem per què ho han fet. No? També hi ha bons que tenen coses que prefereixen que els altres no sàpiguen i que no tenen la consciència tranquil·la i que dormen malament per les nits. No hi ha bons del tot bons. No? Durant tota la novel·la hi haurà una tensió que va creixent entre el Damià, que és el capellà i és protagonista de la novel·la, i el Llorenç, que és l'antagonista. I una mica és el reflex del que jo penso que és la dicotomia d'entre la gent que surt als llibres d'història, els triomfadors, el Llorenç és un gran triomfador, i la gent que realment fa la història, que és la gent anònima, que amb els seus petits gestos fan realment la diferència i canvien la història als petits. No? Jo que parlava amb gent de grup d'escriptura i deia és que els dies importants són els anònims. Els dies importants, quan ens morim, no recordem el dia del Mets Casal. Recordem un petit dia tonto que va passar una cosa. No? I els dies importants són els anònims. Què surt de la novel·la? Doncs surt gent que intenta perdonar i que no pot perdonar. Surt gent que vol oblidar i que no en sap. O que potser no pot perquè, malgrat el record faci mal, a vegades és l'únic que ens queda. Surten els prejudicis, el sentit del deure, els bons que són dolents i els dolents que en realitat són víctimes i els gegants que són colossos amb peus de mar. A la meva novel·la hi ha un capellà que té un antic amor en un país molt llunyà i té un assassinat a la seva consciència. Surt una dona que ha estat mare fadrina als anys 20 i que ho ha portat amb dignitat i amb el cap ben alt. I surt un home triomfador que en realitat és un pobre desgraciat que va ser humiliat quan era jove i que mai ho ha oblidat. I bé, tot això va a la Mallorca rural del segle XX, no hi haurà monges tontes, monges dolentes, el cacic, el que porta el casino del poble i els pagesos.
a Manel de la Rosa, que va ser professor meu a l'escola d'escriptura, però va dir, diu, has d'intentar escriure la novel·la que t'agradaria llegir, no? I, de fet, ara abans de començar estàvem parlant els tres i comentàvem les nostres penes d'escriptors i dèiem que realment escriure una novel·la és una història de molt brutal, és com una possessió absoluta per una altra història que fa que no ho pots treure del cap i que només ens entenem, només ho entenem els que hi estem passant, per més que les nostres parelles ens estimin i que ens estimin a ell i tot això, però aquesta sensació de possessió és només ho entenc qui ho està passant, no? I és el que m'està passant a mi, no? I bé, de totes maneres penso que valgui la pena aquesta possessió i espero que els altres opinin això que val la pena llegir, no? I aleshores serà que amb allò que en diuen es bunyola d'un semel, no? O sigui, si he passat un curs d'escriure i vosaltres poseu un curs de llegir, doncs mira, fantàstic. Aleshores, el fragment que llegiré, no és el principi de la novel·la, és un fragment del primer capítol en el qual hi ha, doncs això, amb el que comença la trama.